Hola, nens i nenes lectors! Soc la Núria Albertí, escriptora especialitzada en poesia per nens. Avui us volia presentar Fantasmades Rimades. Aquest llibre és un molt especial per mi perquè de tots els que he escrit és el preferit dels meus fills. I què més us podria dir? Moltíssimes coses d'aquest llibre. Una vegada vaig anar a una escola i a un professor li va agradar tant que em va fent cançons. És el David Delgado. En podeu escoltar alguna pel YouTube. Si aneu a YouTube i poseu el tango de la carabassa, en podreu escoltar una. També, una altra vegada, va agradar a una professora, que és l'Anna Pilar, de l'Escola de Bellaterra, de música, i em va fer també partitures i cançons que les van presentar a l'Auditori de Sant Cugat. I em va fer fins i tot, se'm va fer un llibre publicat per Brotons i Mercadal que es diu Fantasmades Musicades. Aquest és un llibre super especial, també faig tallers de poesia amb ell i ens ho passem super super bé, així que espero venir molt aviat a les vostres escoles. Adeu, nens i nenes lectors!